Coincidint amb el període nadalenc, aquest divendres s'ha presentat la nova campanya solidària de Gran Centre, que enguany destinarà part dels beneficis que s'obtinguin amb les compres de Nadal al Centre d'Educació Especial Montserrat Montero. El que intentem és això, és que sigui un projecte de proximitat, que sigui un projecte que dintre de les possibilitats, que són bastants diners els que recollim, però que es pugui dur a terme, que no sigui posar un gra de sorra i que no es dugui a terme, sinó que sigui posar un gra de sorra i que sigui tangible. És a dir, que totes les propostes que es fan cada any, en tant les puguin complir i en tant estiguin doncs, dintre de que puguem empatitzar tots a la ciutat i hi hagi un canvi, un abans i després del Nadal, doncs ens fa molta il·lusió. Aquesta és una particularitat del comerç d'aquesta ciutat, un comerç compromès, un comerç que no pensa només en obrir i tancar botigues, sinó que pensa en ciutat, pensa en solidaritat, pensa en construcció col·lectiva, i aquest em sembla que és el gran argument. Una campanya solidària que compta, com cada any, amb el suport de l'obra social La Caixa. Ara, de la mà de la Fundació La Caixa, ens apropem en aquestes dates de Nadal al comerç solidari Gran Centre, que és aquell que mitjançant les compres dels ciutadans de Granollers ajudarà a que el Centre d'Educació Especial Montserrat Montero pugui tenir unes pissarres electròniques i nosaltres ho farem aportant-ne una part. L'import que s'aconsegueixi en aquesta campanya anirà destinada a la compra de pissarres digitals pel Centre d'Educació Montserrat Montero. Doncs significa que l'adquisició de 5 pantalles digitals per treballar amb els alumnes doncs afavoreix l'aprenentatge des d'una mirada més interdisciplinària i des d'una mirada d'aprenentatge cooperatiu amb tots els alumnes. Hem de tenir en compte que els nens del Centre Montserrat Montero són alumnes amb discapacitat intel·lectual i, per tant, doncs, les noves tecnologies ajuden a que aquest aprenentatge sigui molt més motivador, sigui molt més interactiu i, per tant, faciliti l'aprenentatge en tots els àmbits curriculars. Enguany s'ha utilitzat per a la nova campanya solidària aquests mitjons de colors que volen transmetre el missatge de diversitat. Un altre element que forma part d'aquesta campanya és aquesta ovella, la Ganxeta, que va néixer l'any passat i forma part del logo d'aquesta campanya solidària.